12:36. Anem a continuar. Reprenem ja el programa i en esta part la tertúlia i el resum de notícies. Sobretot prestant-li més atenció a les de les nostres comarques, però avui va ser inevitable eixir fora d'elles per a parlar de política nacional. Estan fent-se ja alguns sondejos, estan publicant-se i més o menys, tot i que hi ha varietat en aquests resultats, estan parlant-se ja del sorpasso de Podemos al PSOE. I és una de les notícies que avui anem a destacar, sobretot centrant-nos en la província de València, amb una crònica àmplia que destaca el diari El País. Dis-me, Sergio. Vale, d'acord. Coses del directe, disculpen vostès. Es presenta als nostres tertulians del dia d'avui. Jorge Herrero, bon dia. Hola, bon dia. Benvingut. Gràcies. Joan Bravo, bon dia. Bon dia. Benvingut també. Gràcies. I Edu Badal, bon dia. Molt bon dia a tots. Salutacions als tres. Ja heu vist que l'actualitat ve marcada per això sondejos. Insistim, pràcticament cada dia n'hi ha. Anem a continuar amb aquesta tònica hasta pràcticament que comença la campanya electoral. Avui la notícia destacada és centrar-nos en la província de València, conforme estava comentant, eixa abans, eixa adelantament que li fa Podemos, en este cas, en coalició amb altres forces polítiques, així en la província de València, Podemos, junt a Compromís i junt a Esquerra Unida, eixa coalició anomenada A la Valenciana. Ens anem a centrar després amb eixa notícia. Estic, en este cas, fent una xicoteta introducció a l'actualitat política. Ens centrarem primer que res en els vostres minuts lliures i en el repàs a les portades del dia d'avui. Jo, abans de tot això que ja hem avançat, jo vull que, per a introduir ja un poc les vostres opinions, quina és l'actualitat més pròxima a nosaltres que voldríeu destacar, Jorge? A nivell local, a nivell provincial? Bueno, jo a nivell local el que m'agradaria és un poc el tema que estarà candent en Xàtiva, que és la famosa consulta ciutadana. En quant a que és una consulta que ha creat certa polèmica, jo vaig sentir així en el regidor de Participació Ciutadana així mateixa que va ser el divendres en la tertúlia i estava com dient que estava satisfet d'haver creat certa polèmica. Jo soc molt partidari que les consultes i la participació ciutadana és necessària, evidentment, però realment a l'hora de crear una polèmica una cosa és crear corrents d'opinió, altra cosa és que la gent participi, que opini, que aporti, que l'important és que la ciutadania ens aporti. Jo crec que les polèmiques creen enfrontaments, creen divisions i tal vegada, potser, en lloc d'aclarir coses, el que creem és un cert confrontament innecessari i a vegades donem importància a certs temes que no haurien de ser els més importants, quan hi ha coses més importants que consultar i hi ha aportacions de la ciutadania més importants que haurien d'escoltar-la a l'hora de poder gestionar els ajuntaments correctament. És, efectivament, una de les informacions destacades en aquests últims dies del mes de maig. Però tu, Joan? Bueno, jo destacaria la notícia que ens dona avui el Levante, en què el cardenal Cañizares llama a desobedecer les lleis basades en la igualtat de gènere. Sí. Alguna cosa deu d'estar passant quan diuen el cardenal Cañizares fa aquest tipus de declaracions que l'únic que fan és descol·locar-lo absolutament de la societat en la qual visquem, i per tant és de la realitat en la qual moltes vegades l'Església se troba i que molts fidels demanen a l'Església situar-se en el món d'avui i en la realitat d'avui. I Edu, què remarcaries de l'actualitat bé d'este mateix dia o dels últims dies d'este mes que avui anem a concloure? Bé, jo remarque de l'actualitat de Canals, i així també ens fem ressò a través de la televisió, una molt bona notícia, i és allò que es confirma ja aquest remanent de tresoreria de la liquidació del pressupost del 2015 de l'Ajuntament de Canals, en el que, bé, de nou, els canalins puguem vanagloriar-nos de la magnífica situació econòmica per la que travessa l'Ajuntament de Canals, i enguany estem parlant de vora
2 milions d'euros de remanent del pressupost del 2015, senyal de que s'ha fet i continua fent-se una bona política econòmica, i això fa que, almenys, l'Ajuntament de Canals siga un dels millors ajuntaments, econòmicament parlant, no tan sols de territori valencià, jo ja ho faria extensible a nivell nacional, no? A nivell d'estat, em sembla que Canals és un dels ajuntaments més sanejats, per supuestíssim, i amb deute zero. Això és molt complicat que avui en dia es pugui dir i tan fort, però és així, així que és una qüestió que m'agradaria destacar i almenys per a que la gent i els telespectadors comarcals ho sapigueren. No? Tres assumptes ja destacats. D'antemà anem a veure més informacions. Ara ens entrem en les portades de la premsa escrita. A nivell nacional, destaca el titular de la portada del diari El País, el PSOE com a protagonista, que proposa un pacte polític amb Catalunya sobre la seva singularitat. Les iniciatives, diu la informació electoral socialista, incluyen un proceso para reforzar el autogobierno catalán en el marco de la reforma de la Constitución. Altre assumpte destacat en la fotografia de portada, en este cas, el cerco contra el ISIS en Iraq se estrecha. Destaca el diari El País, per altra banda, i en política, Rajoy desafía a Bruselas i mantiene la rebaja del IRPF pese al déficit. I a nivell europeu, los grandes empresarios defienden una Europa unida frente al Brexit. Mos quedem ja per últim en el titular del Faldó. Gasol abre el debate sobre los juegos y el Zika. El deportista pide más información sobre los riesgos del virus en la cita de Río. Portada del diari El Mundo parla de Rajoy, que promet baixar l'IRPF, i PSOE i Ciudadans ho veuen impossible. El PP mantiene en su programa la rebaja de 2 puntos en la renta pese a las advertencias de Bruselas por el déficit. Rivera ironiza sobre la propuesta fiscal i planteja aquesta pregunta. ¿Alguien se lo va a creer? Altre assumpte destacat, la fotografia de portada que acompanya a este titular respecte a Seseña. Diu un dels habitants d'allí del municipi, nos sentimos abandonados. Per altra part, les empreses més grans de la Unió Europea se alien contra el Brexit i el financiero al que apoya González tiene 36 sociedades en Panamá. Finalitzem el repàs d'esta portada amb el titular del Faldó, 7 dies en manos de la guerrilla. La reportera de El Mundo, secuestrada por la milicia, relata su cautiverio i planteja algunes qüestions. Diu, no serà que me matan? Se ho va preguntar quan se va veure en aquesta situació. I li van contestar no. La vamos a entregar. Deixem la premsa nacional, vegem ja la valenciana, el diari Levante, que destaca avui que els grans empresaris exigeixen l'apertura immediata de la ZAL davant la pèrdua d'inversions. Una decena de companyies ha sol·licitat instal·lar-se en el recinto del puerto de València a pesar del bloqueo de la zona logística. La fotografia de portada fa referència al pacte al que han arribat la Real Acadèmia de la Cultura Valenciana i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Confirmen la paz lingüística gràcies al voto de calidad del decano de la Real Acadèmia. La assistència de 3 polítics con derecho a sufragio resulta clave. Més assumptes, anem amb la columna lateral, molts titulars. El cardenal Cañizares llama a desobedecer las leyes basadas en la igualdad de género. Notícia a la que feia al·lusió abans Joan Bravo. Per altra part, los médicos quieren prohibir fumar en el coche y en la vivienda cuando haya niños. En altre ordre de coses, la llegada de turistes extranjeros se dispara un 20% en la comunitat. I el tijeretazo del Consell recorta dietes, telèfono i luz a les conselleries. 2 notícies vegem destacades en la part inferior. L'exdirector de Radio Televisió Valenciana se desvincula del ninguneo de Canal 9 a l'accident del metro. Vegem en una fotografia que acompanya a este titular
a Pedro García, el exdirector de RTBB. Y por último, una pareja de ocupas impide la apertura de un centro social en el Cabañal. Por último, vegem la portada del diario Las Provincias, en alusión también a esa información, a ese pacte al que han arribat, la Real Academia de Cultura Valenciana, diu este rotativo, es recolza en Compromís y Podem para apropar-se a la Academia Valenciana de la Lengua. La iniciativa del decano que usó su voto de calidad para desempatar fractura la entidad. Més coses. En otras informaciones, vegem en materia esportiva los errores que han condenado el primer proyecto de Peter Lim. Esa noticia destacada en la parte inferior, junto a este altre titular, Eixim dels Esports. En materia, en crónica de sucesos, mejor dit, un niño muere ahogado al caer en un bidón en Picaña. Y rebelión vecinal contra el cierre de bibliotecas en Valencia capital. Los barrios de Torrefiel, La Torre, La Seu y Campanar rechazan el nuevo horario. Ens queden per últim en el titular destacat en la columna lateral. Menores víctimas de abusos esperan un mes para poder declarar. Deixem ja les notícies de caràcter general, de fora de les nostres comarques. Hem vist les portades de la premsa escrita. Ara, en el següent vídeo, un resum d'altres titulars destacats, en este cas, ací, a les nostres comarques. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, el president de Caixa Ontinyent, Antonio Carbonell, i el president del clúster Innovall, Rafael Pla, han signat un annex a l'acord que les tres entitats signaren en 2013 per al finançament de projectes emprenedors a Ontinyent. Un acord que es modifica per tal que arribi a més empreses al marc del tercer pla de reactivació de l'economia i foment de l'ocupació que impulsa el govern d'Ontinyent. A partir d'ara, aquest pla no requerirà com a requisit imprescindible que els projectes tinguin caràcter innovador. El proper 11 de desembre es compleixen 50 anys de la Fundació de Comissions Obreres al País Valencià, un sindicat que aprofita aquest aniversari per donar una ullada enrere i comprovar els èxits i fracassos de la lluita obrera en Ontinyent i a la resta de la comunitat. Enguany, els actes de celebració en la capital de la Vall d'Albaida han comptat amb exposicions fotogràfiques retrospectives i un acte molt emotiu en el que han participat sindicalistes de totes les edats i èpoques. Amics de la Consolació de Xàtiva ha arreplegat diners durant les últimes setmanes per ajudar als damnificats pel terratrèmol d'Equador. Es tracta d'una iniciativa que ha culminat amb un sopar solidari al pati de la Casa de Cultura que ha estat amenitzat per la violinista Mònica Grau, el pianista Jorge Sempere, la cantant Nieves Sáez i el grup Paraules de Fang, encarregat de la lectura dels poemes. L'Ajuntament de Pedreguer ha posat en funcionament el Pla per al foment de l'ocupació local corresponent a l'exercici de 2016. Aquest pla s'ha materialitzat per quart any consecutiu a través d'un taller de formació i inserció laboral. Un total de 80 persones aturades del municipi participaran en aquest pla, dotat amb 200.000 euros que aporta íntegrament l'Ajuntament i amb una durada de 10 mesos. L'Hospital Francesc de Borja de Gandia ha celebrat l'acte de benvinguda dels 14 nous metges interns residents que s'han incorporat a la plantilla per a completar la seva formació. En concret, 8 van a l'especialitat de Medicina Familiar i Comunitària, 2 a Pediatria, 1 a Medicina Interna, 1 altre a Cirurgia General, 1 a Traumatologia i Ortopèdia i 1 altre a Obstetrícia i Ginecologia. L'Olímpic cau a tercera divisió després de la derrota per 4-1 front al Leioa. Les llàgrimes i la tristor inundaren la banqueta dels socarrats que la propera temporada prometen lluitar de valent per aconseguir tornar a la segona divisió B.
Són títols de les nostres comarques. Lamentem aquesta última informació que hem vist, l'Olímpic, que baixa de categoria. Jorge, jo suposo que això us ha afectat, en certa forma, no? Bueno, bé, no és una notícia agradable, però bueno, jo crec que l'Olímpic ara el que ha de saber és en el lloc que està. En el lloc que està, com a entitat, tu sabem la importància que té l'Olímpic com a entitat de Xàtiva, però ara l'entitat com a entitat tindrà que refer un projecte nou on reforça aquesta massa social, on reforça aquesta base en unes escoles que puguen garantir una cantera que després hauria de fugir del famós talonari per poder fer una plantilla, i penso que ara és l'hora de fer. L'Olímpic com a entitat, torna a dir, té un nom i una història que és, ara mateix no anem a posar-la en dubte, però crec que ara aquestes coses el que hem de fer és reflexionar als directius actuals, si volen seguir en aquest projecte o a qui vulgui això, que han de canviar, hem de reforçar aquesta massa social, hem de tornar a fer anar la gent a la multa, però no només per a bones partides, sinó perquè estigui recolzant l'equip durant tot l'any. I després, sobretot, jo crec que és fonamental el que se planteja, el que l'Olímpic recupera una base a modo d'escoles, bé siga fent convenis amb l'escola de futbol, no sé com ho ha de fer, però està clar que en aquestes categories fa falta tindre una cantera que d'alguna manera doni aquest relleu generacional i que faci la base real d'un equip esportiu per a poder mantenir aquests nivells. T'he preguntat, lògicament veníem de vore d'aquesta última informació, però el que anem a entrar és als minuts lliures. Jo no sé si anaves a dedicar-lo precisament a l'Olímpic. No. Vinga, doncs endavant amb l'assumpte que vulguis proposar-nos. Bueno, jo volia reprendre un poquet el que ha dit al principi, el tema de l'enquesta famosa, però m'havia plantejat-la des de tres aspectes, no? Que penso que són els que jo analitzaria ara dies d'avui. Una seria les dades de participació, ja se van donar dades de participació ahir, pareix ser que estem al voltant d'un 20%, un 20,04%, que això suposa en vots algo més de 5.000 vots, però en un cens de més de 25.000, trobo que no és una participació massa elevada, no és massa elevada, tinguent en compte que potser la cota de participació sempre sol ser més forta a l'inici de l'enquesta i que a poc va deixant-se d'interès. Penso que això és un dato que ja n'hi haurà que tindre en compte de cara a el que puga dir la gent. Després n'hi ha una altra cosa, que és realment està quedant un poquet en dubte la lleialtat institucional entre el tripartit, d'alguna manera, perquè és una enquesta com que s'ha fet un poquet forçats per la situació. En aquest aspecte jo tinc que dir que estic d'acord en un símil que va fer esportiu precisament un periodista d'una emissora local, que si Vicente del Bosque té 11 jugadors en el seu equip, n'hi ha 5 del Barça i 6 del Madrid, n'hi ha una situació de gol, un passe de gol, i li ha de donar el valor al Barcelona o al Madrid, i aquell perquè no marqui el del Madrid la tira fora, doncs n'hi ha certs aspectes on n'hi ha una lleialtat institucional que crec que hauria de respectar-se. I sobretot, apel·lant a això, el que hi ha que respectar, sobretot als governs, el que hi ha que, encara que estiguin governant en coalicions, que em pareix molt bé, perquè és el que ara s'ha de fer i és l'actualitat, penso que hem d'apel·lar a la responsabilitat del govern i ser respectuosos en allò que els ciutadans ja van dir en maig de l'any passat. Tema que ara aneu a comentar, però jo m'he baixat una informació que hi ha previsor a que pogués parlar de la consulta que està realitzant-se en Xàtiva. Sueca també ha fet una consulta a la capital de la Ribera Baixa i tenim els resultats i vaig a comentar-vos-els també perquè, a més, és una enquesta molt similar a la que fa Xàtiva. També planteja dues qüestions, una en referència a l'aspecte taurí i l'altra en la reina de les festes. Doncs el titular, Sueca diu que no a l'organització de la festa dels bous al carrer i diu que sí a la festera, amb un 14% de participació, en aquest cas, en la capital de la Ribera Baixa. Anem amb els comentaris. En Canals, precisament, també va haver consulta, també molt baixa participació. 1.155. No sé, actualment els cens estaran 7.000 llargs. Un 12%, més o menys, de participació. Més o menys molt semblant al de Sueca. I Xàtiva sí que és veritat que està, avui en dia, dels pobles que han fet la consulta i que més o menys jo recorde, malgrat que, clar, estem parlant de 25.000 habitants, no, Jorge? Són 30.000 habitants, però els cens són els que podien votar ser alrededor dels 25.000. A major nombre d'habitants, més percentatge sol eixir, no? Bé, així al final parlem de si els partits polítics, jo sempre ho dic, no? Si tenien o no això inclòs en el programa electoral. O no sé si es produeix aquesta consulta, aquesta pregunta que es fa, i més de la manera que es fa, perquè al final
estan veient la forma i la manera d'intentar veure com ningú es puga tirar avall aquesta consulta des de la vessant legal, no? Aleshores, és precís, no és precís? Jo sempre aduïsc el mateix. Sí, jo he fet aquesta promesa electoral, la deuré de complir. Ara, si no l'he fet, potser no n'hi ha aquesta necessitat de preguntar-ho, no sé. De manera, després també això ens fa que altres sectors importants dels municipis es posicionen i se sàpiga veritablement altres sentirs del poble. Clar, quan parlem dels actes taurins, ahir toquem moltes sensibilitats, les antitaurines i les protaurines. Què fem ahir? Clar, és molt més senzill per a un polític dir voteu i s'apanyeu, jo enllave les mans. O complís la meva promesa que vaig dir que aquest tipus de preguntes o consultes les faria al poble, i també ho he fet. És complicat, és molt complicat. Bueno, jo primer el que dic és que benvingut siga qualsevol tipus de consulta, perquè és una nova pràctica de participació ciutadana no acostumada i que, per tant, benvinguda siga. La segona qüestió. Jo crec que en el procediment hi ha una cosa que falla, i és l'haver tingut un temps. O sigui, no se pot plantejar que jo una consulta aixina escèptica. O sigui, n'hi ha que tindre una sèrie d'intervencions en la qual els arguments a favor i els arguments en contra puguen exposar-se per a aquelles parts que ho consideren, no? I fruit d'aquests arguments a favor i en contra, després la ciutadania que vote. I jo crec que si això se produirà, el percentatge també augmentaria, el percentatge de participació, no? Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que sempre serà benvingut. Si aquesta consulta, perquè el que deia Juli, no tot té per què estar en el programa electoral, no? És a dir, de vegades el que se consulta a la població pues és també un símptoma de voler la participació de la mateixa, de consultar aquelles coses que, d'alguna manera, uno pot tindre més o més en dubte o són més o més polèmica i que, per tant, necessita escoltar la veu dels veïns. Ara, és el primer que n'hi ha que fer? És el més important o no el més important? Jo crec que també la pràctica política, conforme vaig succeint, aniran acotant-se millor quines coses o quins temes deuen de ser de consulta i quins temes, doncs, bueno, doncs, potser no són necessaris. No s'oblidem que països com Suïssa o la mateixa Itàlia fan consultes i en una mateixa consulta està decidint-se la tira de temes, no dos. Potser n'hi ha 10, 12, 15 temes que la gent vota en aquest moment, en la consulta. No, anem a veure. Jo tinc que dir que sí que tinc que reconèixer que des de l'Ajuntament de Xàtiva, de la Generalitat de Participació, sí que se van fer una espècie de xarles, de taules redones, on se van abordar els temes. Tal vegada, potser, el que no era, era potser el que era el plantejament, no? Potser faltava participació d'algun dels ens que estaven, en aquest cas, implicats, tant en la figura de la reina com en els temes taurins. Sí que se va fer, però bueno, la veritat és que dades de participació. Però sobre les consultes, doncs jo només vull donar un dato, no? Perquè no és la primera consulta que s'ha fet en Xàtiva. Esquerra Unida va fer una consulta l'any passat, en març, tragué al carrer unes urnes, va preguntar sobre el tema de l'hora, i entonces van eixir tres temes que, en quant a que els dissabtes que fora gratuït, que se reduïren 30 places i la municipalització de la gestió. Jo en el plenari este passat vaig dir el tema, que se va aprovar el que és el ple de condicions per treure-hi, i jo li vaig recordar a Esquerra Unida que sobre un criteri de sostenibilitat i d'equilibri econòmic se tenia que assentar també l'implantar l'hora en Xàtiva, no? Llavors li vaig recordar un poquet que aquesta enquesta que ells van treure en aquell moment parlava la gent, en la seva immensa majoria, de municipalitzar la gestió de l'oro. I, en canvi, han arribat al govern i s'han adonat que aquest tipus de gestió és impossible, perquè la contestació del portaveu d'Esquerra Unida va dir que no es queda això, és que a hores d'ara els mateixos tècnics municipals havien dit que no era viable aquesta gestió. Jo diria que a l'hora de fer les consultes, uno també té que saber què està fent la consulta, què és el que està preguntant i saber quina és la base legal que n'hi ha al redor d'això per saber si les coses es poden acometre o no es poden acometre. Perquè si no, dono la sensació, i coincidís que en els meus companys, que a vegades estem com si estiguem un poquet amagant-ho, no? Dir, bueno, que decidisquen i ja veurem. No,
uno té que ser conscient, saber si el tema taurí és possible o no és possible, n'hi haurà que assentar les bases d'una consulta perquè realment el resultat, sobretot, tingui una legitimitat efectiva. Bé, doncs queden poques hores ja de votació en eixa consulta, fins les 12 d'esta nit, i esta setmana de segur que parlarem de nou d'este assumpte, això sí, ja amb els resultats damunt la taula. Més assumptes, minut lliure de Joan Bravo, a què vols dedicar-lo? Bueno, este matí en el periòdic El Mundo, avui, en el periòdic El Mundo, hi ha una notícia per la qual n'hi ha en Xina un grup d'estudiants d'una població, d'un poble rural de 400 habitants, doncs 15 alumnes de 6 a 15 anys, dirien, tenen que escalar, perquè és una paret amb escales de 800 metres per a poder assistir. Això que podria ser o podria interpretar-se com una anècdota, jo ho enllaço perquè este mes passat s'ha celebrat en tot el món la Setmana d'Acció Mundial per l'Educació. I aquesta setmana el que intenta és reivindicar a nivell de tots els països reivindicar la problemàtica que existeix en l'educació en el món en general. I el lema d'aquesta campanya era l'educació ens protegís, protegim el seu finançament. És a dir, jo faig una reflexió als diners que n'hi ha que dedicar al sector educatiu, a la implantació de la qualitat educativa i que els habitants d'altres territoris d'aquest planeta puguin tindre accés a una educació que en aquests moments, en moltes ocasions, o és impossible o plena de dificultats. Sobre esta notícia a la que fa referència Joan, què voleu opinar? Sí, que els lemes estan molt bé, però després complir-los és complicat. I més a hores d'ara, quan tornem ací a la Comunitat Valenciana, que de nou estem en la qüestió i en la lluita de pública, concertada, estem llevant llibertat als pares i als xiquets perquè puguen escollir quin tipus d'educació volen. Pareix que això és un cicle que ve, que torna, que se'n va, uns sí, altres no, i tot, jo crec que al final, si no som capaços de despolititzar l'educació, jo crec que al final no sabrem quin tipus d'educació volem. Perquè si avui hi ha uns, demà hi ha altres, i torna a fer menció al cicle, la política i els polítics són cicles que van repetint-se de vegades, i en fi, si no som capaços de despolititzar l'educació, al final no sabrem mai quin tipus d'educació és la dient i és la bona. I de fet, avancen els anys i cada vegada l'educació té les seves deficiències i no hi ha coses clares perquè sí, perquè està la política pel mig. I fins que això sigui així, serà molt complicat tindre una educació com toca i com cal, sempre i quan no deixen els polítics que veritablement els mestres, professors, tècnics, que són els que saben d'aquesta matèria, apliquen l'educació per igual i per a tots i la millor educació possible. Bueno, jo és que estic d'acord. Això dels dies internacionals i dels lemes i el lema d'enguany, quin és el missatge que tinc que llançar? Això me pareix molt bé, però me pareix que moltes vegades és pura fatxada i és pura propaganda. Al final tinguin que anar a l'essència del problema, i l'essència del problema és que l'educació i la sanitat i altres serveis són serveis fonamentals, perquè són drets fonamentals de les persones. I en aquest aspecte jo tinc que dir que jo recuperaria un poquet la frase de Churchill, que els polítics han de començar a pensar en les pròximes generacions per a convertir-se en estadistes i no pensar en les pròximes eleccions. Entonces, quan jo sent moltes vegades en els programes electorals dels partits el pacte d'estat per l'educació, però quin pacte d'estat? Cada 4 anys anem a canviar-lo? O anem realment a arribar a un pacte d'estat sobre l'educació global que garantisse les coses i que garantisse dret fonamental en totes les conseqüències? Per què no s'assenten en una taula tots? Que fan falta els polítics, perquè els polítics al final són els que gestionen la nació i els que porten les rendes. Però al final, aquest tipus de pactes necessiten alguna cosa més. Necessiten precisament el món de l'educació, necessiten el món dels pares perquè també puguin opinar sobre el tema, inclús dels mateixos alumnes, per què no? Dels mateixos alumnes. Llavors jo apel·laria un poquet que molt bé aquests lemes, però estem veient que n'hi ha problemes, que n'hi ha problemes, que n'hi ha que solucionar-los, i llavors jo apel·laria un poquet als polítics que els programes electorals estan per fer-los
i per a complir-los. I sobretot jo crec que un pacte d'aquestes característiques, com pugui ser per l'ensenyança, com pugui ser per la sanitat, com pugui ser per el benestar social, són pactes que anem a deixar un poquet de costat que donen la sensació que donem per 4 anys. No, aquests pactes hem de donar-li una garantia d'estabilitat en el temps que garantisca el dret de l'educació. I tanques el teu minut, sí. Joan, contestant-los als dos. No, simplement dir, jo he parlat de dret a l'educació, no de quin tipus d'educació volem o no volem. Que aquest debat jo encantat d'entrar en ell. I jo no pots deixar-vos. Però jo he parlat del dret a l'educació perquè en moltíssims xiquets i xiquetes d'aquest planeta, d'aquest món, no tenen aquest dret. I, per tant, el que reivindica des d'aquest moment és el dret que tenen tots aquests xiquets a tindre, a accedir a una educació. I dic jo que no vaig a deixar-vos, no per res, sinó perquè tu ja has plantejat un assumpte en el teu minut i ja has sigut contestat, a no ser que ara ho plantegi d'aquesta altra manera a Edu, i jo aixina per supost que vos deixe. Però és el torn d'Edu i no sé què vols plantejar en el teu minut lliure. Jo plantege qüestions locals. En el minut sí que aprofite per a informar al voltant d'un projecte industrial, ací a Canals, que des del 2007... Pareix que estava una mica estancat. És el polígon industrial El Corcot. I ara, actualment, des de la regidoria d'Urbanisme de l'Ajuntament de Canals, es dona resposta a la necessitat de que Canals tinga sòl industrial. És algo molt important perquè això crea, sobretot, feina, llocs de feina que ara, en aquests moments, són molt necessaris. Bé, informar, lògicament, que es va rellançar de nou aquest projecte del Corcot. S'estan fent hores d'ara totes les gestions per a reprendre aquest important projecte que, esperem, en un curs plaç doni el seu fruit. I tot això enllaçat de nou en aquesta política d'ocupació amb empresa per l'equip de govern de l'Ajuntament de Canals per a intentar, almenys des de l'administració pública, posar les coses fàcils per a la inversió empresarial ací a Canals. I hi ha comentaris al tema? Jo simplement va ser molt greu. Jo celebro que Canals estigui revitalitzant un polígon industrial i que estigui deixant, perquè això és una senyal de prosperitat i de progrés, un poquet al contrari d'altres poblacions que precisament no saben què fer en els polígonos que saben fer fa uns quants anys i que allà estan morint-se de risa. Jo celebro això i, a més, també celebro tant aquesta iniciativa com el bon estat econòmic de l'Ajuntament. Joana? No, jo sols indicar que quan parlem de polígons industrials, que poden donar per a molt, n'hi ha que pensar molt clarament en la sostenibilitat de lo que allí se fa, de lo que allí s'instal·la, què, com i per què. Perquè, si no, és dir, no tot és... O sigui, l'eslògan és que tot és vàlid, al final, no. El tot és vàlid, al final, acaba creant molt més problemes dels que teníem. Edu, tu remates el teu minut. Puntualitza el que deia Joan. La història és al revés. N'hi ha empresaris que venen a Canals demandant sòl industrial perquè volen crear la seva empresa en Canals i moltes vegades se'n van de Canals perquè no hi ha aquesta possibilitat. Aleshores, el que fa hores d'ara l'Ajuntament és facilitar la creació d'aquest lloc, d'aquest terreny industrial que no hi ha perquè l'empresa, l'empresari, puga invertir en el poble i crear llocs de feina que, en aquest cas, fa molta falta, en Canals i en altres llocs. Amb sostenibilitat. Bé, però afegim la sostenibilitat. Per cert, també s'estan creant, o s'estan fent junt a la Cambra de Comerç, ací a Canals, uns cursos adreçats a joves menors de 30 anys per a intentar donar-los l'oportunitat, primer d'aprendre i després de formar-se, primer de formar-se i després, mentre es formen, aprendre una professió i després donar-los la possibilitat de fer pràctiques en una empresa i d'aquests cursos que s'estan fent ací a Canals amb la Cambra Agrària, amb la Cambra de Comerç de València, després, bé, pareix que els resultats són positius i molts d'aquests joves que duen a terme aquest curs d'un mes aproximadament, després tenen l'oportunitat d'una d'aquestes empreses que han fet les pràctiques tindre l'ocasió de poder dur a terme un treball, que també són coses que s'han de lloar i s'han de dir. Vinga, anem a entrar en el capítol polític del dia. Ho hem dit al començar, Podemos aspira al, ja conegut com sorpasso, al PSOE, però, segons diuen, no aspiren a aquest sorpasso només, sinó que aspiren a sobrepassar el Partit Popular. Almenys en la província de València,
pareixer que ho aconsegueixen. Ho diu una enquesta de Metroscòpia per a el grup Prisa, la publica avui el diari El País, també s'ha fet públic en la cadena SER. Ahí estem veient ixe gràfic. La coalició d'esquerres, anomenada a la valenciana i composta per Compromís, Podem i Esquerra Unida, guanyaria les eleccions en la província de València. Conforme estem veient, el Partit Popular quedaria relegat a la segona posició, PSPB, tercer, pràcticament amb els mateixos resultats que en desembre, i Ciutadans quedaria quart, millorant lleugerament aquests resultats aconseguits, com diem, en el mes de desembre. Considerable aquesta baixada del Partit Popular i, en aquest cas, conforme estem observant, en les dues línies de la part esquerra, en morat, un més obscur, que seria el resultat d'aquest sondeig, i el morat més claret, que són els resultats de desembre, més aquesta frangeta de dalt, més color taronja, que serien els vots aconseguits per Esquerra Unida, que entonces anava per separat i que ara aniria junt en aquesta coalició. Ahir han volgut comptabilitzar, diguem, els vots de desembre del que va traure Compromís i Podem per separat i Esquerra Unida també per separat. Que també estem observant que junts, aquests vots, Jorge, vas a fer-te la primera reflexió, aquests vots junts d'Esquerra Unida i Compromís i Podemos ja en desembre també, en certa forma, igualaven al Partit Popular. Bueno, encara que soni a tòpic polític, realment, com se sol dir, la verdadera enquesta serà el 26 de juny. Això és un tòpic, però és la realitat. De totes maneres, és lògic que anem precampanya, n'hi ha un escenari, sí que n'hi ha un escenari nou en quant a que s'afronta una situació que fins ara no havia passat, que era el repetir unes eleccions perquè no va ser capaç de poder conformar un govern. Sí que això realment obre un escenari diferent en el que és la història de la democràcia en el nostre país. I, bueno, ahir n'hi ha una realitat que penso que no és massa novedosa, perquè al final el que es fan és juntar els vots de tots. I això el que li dona és major nombre de vots. A major, si se conflueix en una mateixa formació, lògicament, els percentatges que puguen tindre de cara a poder tindre més diputats baixa per la llei d'ont. No és el mateix que si van partits entre els partits. De tota manera, a mi em crida l'atenció que el descens del PP, segons aquesta enquesta, són 3 punts. Són 3 punts. No és un descens, de moment, que no sigui molt significatiu. Així com el PSOE, més o menys, la baixa, però, de tota manera, puguem veure que aquests 3 punts estan, més o menys, en el que puja Ciutadans, que seria el partit més pròxim, ideològicament, a el Partit Popular. Però són 3 punts, Jorge, des de desembre fins ara. Des de desembre. Sumant aquests 3 punts, hi ha tot el que s'havia perdut en desembre? Efectivament. Entonces, claro, lo que ja que jo crec que sí, el primer que té que posar-se menjant la feina i estar un poquet reflexionant és el Partit Popular. Tindrà que veure de què forma pot recuperar aquests percentatges, aquesta presència, i realment té que tindre... començar a pensar en quina va ser la seva estratègia, quina forma té que recuperar, perquè la pèrdua de confiança del Partit Popular està clara que ve des d'un... jo ho vaig dir molt clar, ve per el tema de la corrupció, a partir que se van destapant els casos de corrupció, el PP, lògicament, va en una caiguda, que a més ja s'ha perdut bé des de les eleccions europees, des de les eleccions europees, perquè jo ja, en el seu dia ja ho vaig dir, el problema del Partit Popular és que està perdent des de les eleccions europees, està perdent boig, no és que hagi perdut boig de desposar-hi, ni des de desembre de l'any passat, no. És una pèrdua constant. En aquell entonces crec que va arribar a perdre 500.000 boig. Són uns avisos constants els que està tinguent, i jo trobo que el PP tindrà que consolidar-se dins del seu partit, tindrà que oferir un projecte real de renovació i de canvi, perquè jo soc dels que opine que la mateixa renovació ha de néixer des de dins per tornar després a presentar-nos cara a la gent i recuperar la confiança que han perdut per temes com la corrupció, que com jo he dit moltes vegades així, la corrupció, distintament que sigui d'un partit o d'un altre, és un problema global i que, des de llavors, tots els partits s'han de posar en mans a l'obra perquè desaparegui. Jorge enfoca el seu anàlisi, lògicament, mirant al Partit Popular i fent autocrítica. Joan, tu... en quin dels partits o quina d'aquestes forces vols enfocar el teu anàlisi? No, cap. En general? Vull dir, com a ciutadà, que soc en aquest aspecte i que estic,
Primera qüestió, jo crec que de vegades se fixem molt en el que són les sigles dels partits. No? Això no deixa de ser, que és important, tendències, no? Estimacions, que són importants perquè indiquen un poc cap a on va el camí, que queda encara molt de camí, però jo crec que la part important que moltes vegades oblidem són dels programes, el que volen dir la gent, és a dir, el que volen dir els partits. Sí, perquè aplega un moment que de vegades me dono el mateix que governi un partit que un altre si els seus programes coincidissin en el meu pensament, perquè tots sabem de que al 100% no va a coincidir ningú. Però bueno, o sigui, així hi ha una sèrie de partits que podrien coincidir en la meva línia. Per tant, el que a mi m'importa sobretot és què és el que pensen fer, no? Per aquest país, què és el que pensen fer, i al final, si això va a fer-se, me dona igual si ho fa Juan, Pedro o Andrés, és a dir, des d'aquest punt de vista. No? Està clar que el dia de les eleccions serà quan sabrem quins són els resultats, no? Perquè de vegades els tipus d'enquestes... El que deia Jorge és dir, a veure, és que el Partit Popular agrupa pràcticament a tota la dreta d'aquest país. Per tant, és a dir, si el Partit Popular se fraccionara en les corrents internes que es té, no? Pues, indubtablement, els resultats que tindrien no són els que són. No? Està clar que l'esquerra en aquest país està molt més fraccionada, sempre ha estat molt més fraccionada, no? Per les circumstàncies que siguen. No? I, per una altra banda, el que és inconcebible, així a València sobretot, no? És de que la gent continuï donant el recolzament que li dona el Partit Popular. O sigui, és inconcebible, després de tot el que ha anat dicint, de tot el que ha anat destapant-se, de tot el que n'hi ha, és inconcebible que mantinguin encara una línia de fidelitat, no? Important, perquè no deixa de ser una línia de fidelitat important. No? Llavors, jo crec que haguem de mirar cada vegada més als programes, més als programes, més que a les sigles o a les persones. No? I això és algo que com a ciutadans encara ens queda per recórrer aquest camí. Edu. A veure, n'hi hauria molt que analitzar. Allò de la fidelitat al vot, el que deia Joan, els partits tenen un vot molt fidel que aquest vot no abaixa mai. Aleshores, d'ahir que a lo millor el Partit Popular tinga aquesta tanca, no? Que d'ahir no va baixar mai, perquè aquest vot és molt fiel, igual que el PSOE, igual que en el seu dia tindria Esquerra Unida, o Compromís, i ara Ciudadanos. Jo la lectura que li faig és que molt vot del PP, que a hores d'ara gent que votaria al PP, però per qüestions d'aquestes no vota, és perquè vota Ciudadanos. Aquesta és l'altra. I Ciudadanos recull els desencantats del PP que quan tot això passe tornaran a confiar en el PP. I tal vegada qui desaparega són Ciudadanos. És una lectura que puguem fer. Que, efectivament, la coalició Compromís, Esquerra Unida i Podem seria la més votada. Lògicament, allò de la llei d'Hondt, la llei està electoral que molts volen canviar i que ningú s'atreveix a canviar-la, el que fa és que el milió de vots que va tindre l'Esquerra Unida en les anteriors eleccions es sumen i en la llei d'Hondt automàticament disparen el nombre de representants. Però al final estem unint vots i com Pablo Iglesias és tan llest, el que ha fet és engolir-se a Garzón i a Esquerra Unida per sumar els seus vots. Si repetís, seria un milió més. I com aquest s'ha fet els números, ha dit, així hi ha possibilitat i anem a enjuntar-nos Unidos Podemos. I pense que al final, en aquestes dades, està corroborant-se una vegada més que, a excepció d'aquest canvi, d'aquesta unió de Podem, Esquerra Unida, Compromís, al final va ser una repetició del 20 de desembre i veurem a quina altura estan ara els representants polítics, perquè va repetir-se exactament el mateix, perquè de nou estem en la història de que indecisos n'hi ha moltíssims, de nou com el 20 de desembre, no sé si els indecisos al final tiraran o no cap a un lloc o un altre, i no ens oblidem que n'hi ha molta gent que fins i tot també diu que no anirà a votar el 26 de juny. I això és una altra qüestió que potser hem de tindre també en compte. Vinga, un segon torn més breu perquè ara ja s'heu escoltat els tres i si voleu... Simplement crec que el que està clar, no en aquesta enquesta, en aquesta i en totes, és que el bipartidisme s'ha acabat i que les majories absolutes s'han acabat.
I tal vegada aquest missatge no l'han entès els polítics fins ara perquè no han sigut capaços de posar-se d'acord. Llavors jo crec que ara el que tindran que demostrar a la gent és que sí que són capaços de posar-se d'acord. I jo, mira, vaig a criticar la campanya del meu partit. Jo quan vaig veure la línia roja, aquesta línia roja, jo l'entenc que potser els que l'han posat són nosaltres mateixos, el mateix Partit Popular. Perquè realment el problema és que ningú volia pactar amb nosaltres. I això és un problema. Això és un problema. Nosaltres hem de presentar, jo ho vaig dir ja fa molt de temps, hem de presentar-nos a la societat de ser capaços d'adaptar-nos a qualsevol nova situació. Si s'ha acabat el bipartidisme, senyores, hem de començar a mostrar-nos com una força política en la que es pot pactar. I jo penso que això és per ahir d'obrir a decidir. Dos coses molt senzilles. Una, el sostre dels partits, des de fa molt de temps que diu això és el sostre, però cada vegada va baixant. Per tant, no n'hi ha... Per baix no n'hi ha sostre. Sí, però potser per baix d'un 20 no baixaran mai. Aquest sostre no canviarà mai. Fa 10 anys se parlava d'un sostre que no canviaria i ja ha canviat. El sostre per baix no té final, per una banda. Després que el número de vots que s'obtinguen no és igual al número d'escons. Automàticament no s'aplica al número d'escons, perquè està dient-se, per exemple, que a nivell nacional probablement la coalició Podemos-Esquerra Unida Marès supera el número de vots al PSOE, però no superarà el número d'escons. És a dir, que per la pròpia llei de Hong, no? Sí, però sempre tindran més vots Esquerra Unida unint-se a Podem... Per supost, per supost. I més representació que Esquerra Unida anant solitàriament a les eleccions. El fet és que en un milió van treure dos únics representants, que és una autèntica injustícia, cada cosa el que siga, i un índice milió en Podem en trauran molts més de representants. I després l'últim, Podemos és el que fa la seva maniobra a la seva caporutxa, és a dir, quan logre el que logre o fins a on aplegui, veurem què passa en tot això, veurem què és el que passa, perquè s'ha fet ahir una amalgama, no és que hi hagi diferències, però ahir n'hi ha un conjunt de coses que xirrien molt. Tu creus que Pablo Iglesias vol governar aquest país? Sí, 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 clar que sí. Tu creus que sí? Sí, sí. Però a la seva forma. Vinga, la 1:24, anem a fer una pausa per a la publicitat, aneu preparant les notes perquè només tornem, les escoltem. De nou amb tots vostès, estem en plena tertúlia al Bon Dia Comarcal, avui amb Jorge Herrero, Joan Bravo i Edu Badal. Van a posar nota conforme els diem. Aprovat i suspens del dia d'avui, Joan? Bé, doncs jo aprove aquest pacte iniciat entre l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la Real Acadèmia de Cultura Valenciana per tot el que significa de retornar les aigües al lloc que pertoca, no? I suspèn, en aquest cas, l'arquebisbe de València, Cañizares, no sols per el que diu, sinó per l'actitud que implica les seues paraules de cara als propis catòlics i de cara a la pròpia societat en general. Notes d'avui d'Edu? Bé, el meu aprovat és per les iniciatives de promoció socioeconòmica de l'Ajuntament de Canals, perquè, veritablement, a hores d'ara s'està preocupant per aquesta qüestió. I després, el suspens és per a tots aquells polítics que empren la precampanya per a enganyar els ciutadans. Jo suspenc a tots els que a hores d'ara fan promeses que, a lo millor, no sé si conscient o inconscientment, saben que no se van a poder complir. Però, bueno, jo crec que els ciutadans ja estem fent nos fadrins i ja puguem entendre fins a on o no una persona està dient-nos la veritat. Així que suspenc els polítics que encara, malgrat tot el que ha caigut, encara continuen venent-nos la burra. Feixes la baixa d'impostos. No, jo diré una genèrica. Vinga, més notes. Jorge. Bueno, jo, el meu aprovat va al plenari de l'Ajuntament de Xàtiva, no? Es va celebrar el passat dissabte, i jo celebro que s'està arribant a molta unanimitat en els temes, s'està arribant a un bon consens, i és prova que moltes vegades el diàleg, el debat i
pot fer que un ajuntament funcione, no? Després veurem si les mesures són més o menys acertades, però bueno, en l'espírit que hi ha de tots els grups polítics d'ara mateix que componen el plenari, està aquesta voluntat de poder dur endavant la ciutat, que pense que al final és l'objectiu de tots i cadascun dels grups polítics que allí estem representats. I, per supost, el suspens, coincidix que en Joan, en el cardenal Cañizares, jo sóc un creient, sóc catòlic, no m'amague de dir-ho, jo sóc una persona que en un plenari de l'Ajuntament de Xàtiva vaig votar una moció en contra de la Dia de la Dona perquè precisament el que feia és la despenalització total de l'abort, i jo per conviccions vaig anar en contra, vaig ser l'únic membre del plenari que va votar en contra d'aquesta moció, però també entenc que l'Església ha de tenir unes postures més aperturistes i tal vegada les coses, en la manera de dir-ho i la persona que les diu, de vegades uno hauria de donar una altra sensació. Jo crec que ara mateix l'Església no deu de crear conflictes, al contrari, hauria d'intentar obrir-se més i, sobretot, complir aquest paper que té conciliador. Són les notes d'avui. Enviem el racó de pensar als suspensos i felicitem els que han sigut aprovats. Anem ara a recuperar una notícia que els companys del Telenotícies, així a la televisió comarcal, ens contaven a nit, important per al sector empresarial a la capital de la Vall d'Albaida. Totes les empreses d'Ontinyent de nova creació podran optar a crèdits avantatjosos en Caixa Ontinyent. L'entitat bancària ha firmat un conveni amb Innovall i l'Ajuntament, ampliant a totes les empreses els avantatges que ja venien tenint només, això sí, les innovadores. Ara plegarà a totes conforme els diguem. Vegem la notícia. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, el president de Caixa Ontinyent, Antonio Carbonell, i el president del clúster Innovall, Rafael Pla, han signat un annex de l'acord que les tres entitats signaren en l'any 2013 per a finançament de projectes emprenedors a Ontinyent. Un acord que es modifica per tal que arribi a més empreses, al marc del tercer pla de reactivació de l'economia i el foment de l'ocupació que impulsa el govern local. A partir d'ara, este pla no requerirà com a requisit imprescindible que els projectes tinguin caràcter innovador. L'objectiu d'aquell programa era, com el seu nom indicava, que cap bona idea es quedara en el calaix perquè no hi haguera qui poguera finançar-ho. Estem parlant d'un context, el de l'any 2013, per sort per a nosaltres, també diferent a l'actual, perquè en aquest moment, sobretot un dels problemes principals al qual s'enfrontaven els emprenedors era a la impossibilitat de trobar vies de finançament per als seus projectes. I per això, a través d'aquest conveni, Caixa Ontinyent i l'Ajuntament es van comprometre a ficar 125.000 euros cadascú, generar un fons de 250.000 euros i anar atorgant aquest finançament a aquells projectes que passaren per una comissió avaluadora i reberen el vistiplau d'aquesta comissió. Els préstecs s'aprofiten per a finançar empreses de nova creació. S'atorgaran amb un 2% d'interès fins a 5 anys de carència i amortització fins a 2028 com a data límit, amb l'única garantia dels projectes. Hi ha una comissió tècnica per avaluar-los i els imports són d'entre 3.000 i 25.000 euros. Nosotros estamos ahí. El préstamo está muy bien, es un interés fijo al 2%. Un mínimo de 3.000 euros y un máximo de 25.000. Y además una cosa muy importante, con los primeros 5 años de carencia en un préstamo a 12 años. En fin, yo creo que esto tendrá buenos resultados, hay que apostar. Por eso está claro que si no hay recuperación económica, pues no hay recuperación de empleo, en fin. Fins al moment, el pla Cap Bona Idea sense finançament ha tingut una bona acollida. De fet, es van presentar una vintena de projectes i es donaren una dotzena d'ajudes. La majoria han servit per a crear llocs de feina i, tot i que altres, no han estat exitoses. És que són petits préstamos, sí, però estan obrint les portes a una sèrie de puestos que, si no fos així, no podria fàcilment arribar-se. Per tant, jo sempre agraeix l'esforç que estem fent, ficar-me a disposició i, ojalà, l'any que ve rectifiquem altres coses i es millorem. L'alcalde recorda que aquesta acció se suma a la resta de les que formen part del tercer pla reactiva, que inclouen, entre d'altres, la creació de l'oficina de l'emprenedor, la creació d'una línia d'ajudes per a la participació d'empreses en fires nacionals i internacionals o l'elaboració de catàlegs, o la posada en marxa d'un pla d'ocupació municipal que ha servit per donar ocupació directa a 20 persones amb sous dignes. El sector empresarial aplaudeix lògicament aquesta decisió, Innovall, Ajuntament i Caixa Ontinyent, que va donar aquestes facilitats. Joan. Bueno, en principi, congratular-se, no?, de tota iniciativa
que vaig en la línia de millorar la situació econòmica tant de les empreses com del món del treballador. No? És a dir, té que anar en benefici de tots. I segon, també quasi en la mateixa importància, i és que tres entitats siguin capaços de sentar-se, de posar-se d'acord i llançar una via, una línia, que, com diuen, pot ser més o menys modesta, perquè els préstecs són entre 3.000 i 25.000 euros, però que implica la voluntat, no?, d'aconseguir. Jo de vegades critique, o en sap mal o en dol, que entitats, siguin d'Ontinyent, d'Ixàtiva o d'altres corporacions, siguin incapaços de posar-se d'acord en coses tan elementals. No? O sigui, és allò que diguem, el diàleg sempre, sempre acaba fructificant. Analitzem també, Jorge, què pot suposar en este moment, no?, esta injecció a la situació, lògicament, després de la situació laboral, no?, conforme està, què pot suposar per al futur, si no més immediat, a llarg termini? Sí, a més, això és sobretot el que facilita la gent és a poder emprendre, no? El tindre una opció de poder-se embarcar en una aventura emprenedora, no? I ara el que tindrà que convèncer és que aquest projecte sigui adequat perquè realment aquesta comissió avaluadora li dona el vistiplau, li dona aquest crèdit en unes condicions fantàstiques. Jo crec que al final també el que és important és que a part de que hi ha hagut diàleg, el que hi ha hagut són diners damunt la taula, que al final és el que fa falta per a posar en marxa aquests projectes. Jo celebro que puguen haver aquestes converses, que puguen haver arribat a aquests acords i que, com ha dit Joan, que siguin capaços de sentar-se de sectors tan diversos com sigui el sector bancari, el sector empresarial i el sector de l'administració local, perquè crec que són les tres bases fonamentals per a poder dur a terme un projecte d'aquests, però crec que en aquest cas ha sigut fructífer perquè, a part que han hagut paraules, també han hagut diners damunt la taula que són els que van ajudar a poder donar aquests crèdits. Han esgut fets. Edu. Abans, sempre que s'han fet aquest tipus de polítiques, des que estem en aquesta crisi econòmica tan roïna, se n'ha parlat sempre d'emprenedors. Sempre s'han volgut donar ajuda als emprenedors, a l'emprenedurisme, sempre ens hem omplit la boca en tot això. Hem vist que emprenedors en poden haver molts, però diners no hi havia, no? Emprenedors, a hores d'ara també has de saber on estàs, no? En quin món vius, no? Quina gent hi ha, en quina població t'enfrontes, no? I ara al final es donen compte de que hem de ser capaços de mantindre a l'empresariat xicotet i menut i que hem de ser capaços també des de la pròpia administració local a ajudar i a fer d'intermediaris entre una entitat com Caixa Ontinyent per a que al final, veritablement, el xicotet empresari, l'autònom, pugui tindre diners per a poder mantenir els seus negocis, per a poder mantenir els llocs de feina i, per què no, també la possibilitat de poder donar feina a algú en períodes de màxima afluència o en períodes de més comerç, no?, que hi ha al llarg de l'any. I al final, jo lloe, lògicament, aquest tipus de política que al final, veritablement, el que fa és xafar els peus en terra, saber el que hi ha i donar-nos compte de que, malauradament, aquest tipus de polítiques, al final, la gent, amb els jornals que està cobrant a hores d'ara i amb la situació actual en què està de nou tot estancat, és molt complicat crear, perquè la situació està estancada. I el que hem de fer és conservar el que hi ha i no sé qui ho deia també a l'entrevista, en aquesta situació d'un atur desbocat és molt complicat, no?, el poder obrir perquè després no se van a mantindre. Així que mantinguem el que tinguem i anem a facilitar aquestes ajudes per al que està, que no tanque. I si pot reforçar, que reforce. Però no busquem innovar perquè no n'hi ha tant on innovar i perquè és que no pot ser actualment en la situació en la que estem. Però mireu, és a dir, primer, els préstecs que són xicotets, és a dir, no van a suposar la creació d'una empresa perquè tingui aquest préstec, és a dir, el que tingui préstec, això ajuda. Però després, la reflexió, teníem dos caixes valencianes, potents econòmicament, no? És a dir, dirigides i en uns governs del moment. És que tot això... Desaparegut. Tot això no se podia haver fet. Tota aquesta fase en la qual se potenciava realment la indústria mitjana, xicoteta, del nostre país, que ha estat queixant-se tant i tant i tant, ja m'ha plegat a la destrucció
de dos caixes... Pues estem parlant, jo ho comparo amb la politització de les caixes. Qui s'ha carregat les caixes? No sols per a politització. Els que han fet mal ús d'aixòs diners, qui estaven al capdavant de les caixes? Els polítics que van entrar en els consells d'administració. Vull dir, ho he dit abans en l'educació, n'hi ha coses tan fonamentals que no poden polititzar-se. Si al final tu empres aixòs organismes per a benefici propi, és un desastre i estem veient totes les dades. Siguem capaços de que tot això, que la crisi diuen que són noves oportunitats, siguem capaços de tot això que ens ha passat de mirar una mica i de rectificar i no caure en les mateixes tentacions. No, però no parlem... És que quan diguem de polititzar, pareix automàticament és prioritatiu, és a dir, negatiu. No, la politització és tot. No n'hi ha res que no estigui. Però ben fet, Joan. Ah, el tema és quin tipus de política és la que s'aplica en un model o en un altre model o en un altre model. Això és el que hem de ser capaços ara de fer. Sí, però entonces no diguem politització perquè absolutament la vida social és política. Però ben feta. I ben aplicada la definició de política. Això t'he dit que en este cas que estiguem parlant d'on tenien la caixa d'Ajuntament, d'on tenien la caixa d'on tenien i empresaris, no? Sí. Això és política. Ara, un altre tipus de política. Sí, però el polític està d'intermediari. No és el principal actor. Està posant 250.000 euros a l'Ajuntament d'on Ontinyent. Bueno, però es posa i també queixa Ontinyent. Sí, però... I al final... Però què vull dir? Que no és sols intermediari. Sí, però el que ha provocat això ha sigut l'Ajuntament. D'acord. Bé, aplaudim en qualsevol cas la decisió de Caixa Ontinyent d'apostar per l'emprendedorisme, per les noves empreses que es puguen crear... Han lamentat així els nostres tertulians que Bancaixa en el seu dia i la CAM optaren més per la rajola i per les hipoteques que per ajudar... I per altres coses. I per moltes més coses, com diu Joan. Bé, d'esta notícia que feren ahir els nostres companys del Telenotícies i que hem vist, anem a una altra en la que estan treballant precisament els nostres companys i que deuen de veure esta nit. Anem a parlar de Xàtiva, l'Ajuntament, en este cas, que ha decidit informatitzar la gestió de l'hora implantant un sistema tecnològic que permetrà a l'usuari pagar online i, a més, recuperar el temps no consumit. A més, va reduir-se la zona blava a 13 carrers i creen també una zona verda en Caldereria. Ara de seguida anem a escoltar el regidor de Mobilitat, Miquel Lorente, però aprofitant que te tenim així, Jorge, jo tinc així la informació sobre el ple de l'altre dia, del qual ja has fet menció, efectivament, d'alguns aspectes, però tu vas qüestionar l'ús de les noves tecnologies, aquestes que es volen aplicar, i vas demanar alternatives per a gent poc acostumbrada a utilitzar les aplicacions mòbils. És així? Sí, anem a veure. Jo vaig aplaudir el que qualsevol ple que té una vessant de futur i que té que estar, lògicament, adaptat a totes les noves tecnologies. Però hem de també tindre en compte que el cervell de l'hora és un cervell del dia a dia que és molt del tipus de gent que pot estar en un moment donat anar a fer ús d'aquest cervell i entenia que, a part que s'ha millorat molt en les aplicacions informàtiques, també entenc que n'hi ha una sèrie de coses que milloren més bàsiques, com és simplement que la màquina te torni canvi. Simplement que la màquina te torni canvi. Sobretot a la gent que millor aparca en un període de temps més curt. Perquè potser hi ha gent que potser va fer una gestió mitja hora i ens trobàvem en què la màquina expenedora no te torna canvi i anava la gent a estar buscant per tots els comerços en un euro o en dos euros buscant canvi pels comerços. Trobo que no és una cosa complicada perquè a més n'hi ha expenedors de tíquets que funcionen a Xina, que jo aplaudís tot això. A més, vaig aplaudir també la implantació de les zones eco, que n'hi ha dos, ojalà n'hi hagi més de cara al futur. Això és el futur que tinguem ara immediat i és el que hem d'estar adaptats, que pot venir. Però, bueno, la pega més que res era que jo aplaudia aquestes tecnologies, però també obria un poquet a la porta a la diversitat de gent que pot estar implicant aquest tema i a més o menys a veure el dia a dia en el carrer, que moltes vegades és que a mi han vingut a demanar el meu canvi també pel carrer, perquè jo visc en una zona. I llavors, d'alguna manera, que està molt bé aquestes noves tecnologies, però també al mateix temps l'adaptar-se a una sèrie d'altres situacions quotidianes. No situacions extraordinàries, sinó quotidianes, on també crec que es pot una solució. Feta aquesta aclaració o puntualització, ara sí, anem a escoltar a Miquel Lorente, que ens explica què és el que pretenem fer.
En primer lloc, perquè és necessari transformar el que és el sistema d'aparcament a Xàtiva i, sobretot, vinculat a millorar la qualitat de vida de la gent i, sobretot, la promoció econòmica de la ciutat. El servei de l'hora, nosaltres podríem dir que és un servei imprescindible perquè n'hi hagi una rotació de vehicles en aquelles zones que són comercials, perquè necessàriament s'ha de fer així. Però, clar, també és evident que el servei fins al moment havia tingut carrers de zona blava on no n'hi ha una intensitat comercial que ho justifique, zones extremadament residencials. I, clar, nosaltres el que hem volgut és revertir aquesta situació tenint una millor eficàcia i una millor eficiència en aquelles zones comercials i, en canvi, suprimir el servei de l'hora en les zones residencials. Que ara mateix el control podem dir que és manual, no? I ara pues, tindríem un sistema molt més sofisticat, que és a través d'unes PDAs que tindran els vigilants, que podran veure a través de la pròpia matrícula quin és el temps que s'ha pagat i a partir d'ahir pues, guanyaran eficàcia i eficiència. Després també és cert que n'hi ha altres innovacions en aquest nou sistema. En el que és la zona de l'Albereda, Jaume I, anem a aplicar dos punts de recàrrega de vehicles elèctrics. La zona eco, que diguem. Aquesta zona el que fa és introduir Xàtiva en el segle XXI en els transports que tenen que vindre sí o sí, que és el transport alternatiu, com són els vehicles elèctrics. Però sobretot n'hi ha que fonamentar dues idees. I la principal és que anem a reduir un 30% de places de zona blava i a més una demanda que havia tingut el sector comercial durant molts anys, que era que el dissabte per la vesprada no n'hi haguera servei i anem a suprimir el servei de zona blava els dissabtes per la vesprada. Absolutament no n'hi haurà que pagar per aparcar en ningú carrer de la ciutat. En el Telenotícies esta nit podran veure més extensa l'explicació del regidor Miquel Lorente. Afegim així, Jorge, que ja havies fet les teves valoracions, però vull preguntar-te què te sembla la reducció d'estos carrers en zones residencials, conforme estava dient Miquel Lorente? És que jo el que estic completament d'acord en ell és que el que n'hi havia que fer és reorganitzar, perquè hem de ser conscients que Xàtiva ara té unes zones comercials, uns carrers eminentment comercials, i uns carrers que no s'han desenvolupat comercialment com en el millor en un principi, quan l'hora s'ha implantat, perquè l'hora en Xàtiva no s'implanta fa 4 dies, l'hora en Xàtiva ja estava implantada fa 22 anys, ja va ser un projecte del Partit Socialista el posar la zona blava. Per què? Pues perquè el que volia garantir és que hi haguera una rotació en l'aparcament de forma que la gent poguera vindre a comprar i evitar pues, que hi hagueren places a perpetuïtat i que no hi hagueren facilitats perquè la gent vinguera a poder comprar a Xàtiva. Entonces, jo entenc que, claro, evidentment, després de 20 i pico d'anys, la ciutat ha evolucionat d'una altra manera i sí que és cert que perquè l'hora al ple que en aquest aspecte pues, dia que n'hi havia que ampliar una sèrie de places, pues, claro, s'ampliaven en llocs que realment no tenia massa sentit que n'hi hagués allà una zona blava. No? I en aquest sentit jo estic d'acord en que s'hagi reorganitzat perquè fa falta, i si això a més és una reducció, doncs pues una reducció. Jo crec que el que hi ha que fer a partir d'ara és treballar en números reals, ser conscients del projecte de ciutat que se vol fer, de manera que s'implanten aquests serveis en aquells llocs en els que vulguem que puga funcionar, no caure a millor en projectes un poquet desbandats on ens fem les idees com si ahir anaren a fer-se, que és com se feien un poquet abans, no? I això al final ens ha fet reflexionar i ens ha donat en compte que realment les coses no eren així. Però bueno, jo tinc que dir que nosaltres votarem favorablement a aquest projecte, anem a intentar aportar aspectes en quant a aquests mínims detalls que pensem que pot enriquir aquesta ordenança, però bueno, jo crec que era una cosa que era necessària. No, jo simplement, quan s'aplica este servei de l'hora, jo és que és una cosa que no m'agrada, no? Perquè penso que al final és un pagament més que fas tu al ciutadà de Xàtiva o de fora de Xàtiva, que ja paga prou en el seu impost de circulació i en tot, no? Al final és una qüestió recaudatòria, és deficitària. Ara que han canviat tant les coses en Xàtiva, per exemple, no seria millor que es llevara allò del servei hora, perquè ara potser la ciutat de Xàtiva ha perdut en quant a nombre de gent que va a comprar allí, perquè hi ha altres alternatives en Xàtiva inclús, no? No es hauria de replantejar d'aquesta manera, més en quan escoltem el regidor de que els dissabtes de vesprada, que és una jornada en la que molta gent dels voltants de Xàtiva va a comprar a la ciutat, ahir sí que volen anul·lar el servei hora perquè faciliten la compra. Per què no ho fan també entre setmana i el servei hora només està estipulat per a determinades hores i no per a tantes hores? Alguna reflexió, Joan? No, jo, de vegades, en aquest tipus de serveis, com en altres municipals, no? És el tema de la vigilància.
És a dir, moltes vegades el servei de l'hora, com altres, el de la grua o d'aquest tipus, han tingut un problema de poca vigilància sobre ells i els serveis han abusat moltes vegades de la seva situació. No? Després, o sigui, alguna cosa puntual, no? Jo no acabo d'entendre els dos punts a l'Albereda per a càrrega de vehicles. Dic, crec que n'hi ha altres llocs en iniciativa menys conflictius perquè un vehicle estigui ahí X hores carregant-se, però bueno, no té més. Però el que sí que, un poc el que deia abans Jorge, el tema del projecte de ciutat. No? És a dir, jo crec que el més important en tota població, la que siga gran o menuda, és se té que debatre quin és el projecte de ciutat que se vol. I en funció del projecte de ciutat que se vol, anar incorporant totes les mides oportunes. Bé, sobre el tema d'aparcament, ara parlarem de Gandia, amb una altra notícia que destaca en el dia d'avui, però abans de anar-nos en Xàtiva, vull fer menció d'una informació que avui publica el diari El Mundo i en al·lusió a Alfonso Rus, que diu que eleva la seva pressió perquè el tribunal anul·le les gravacions de Marcos Benavent. L'expresident de la Diputació de València demana en un juzgat que l'exgerent d'Imelsa declare per a acreditar que els àudios es van obtindre de forma il·lícita. Una breu reflexió, no sé qui vol començar. Vinga, Joan. No, a veure, el tema de la llei moltes vegades a tots ens deixa perplexes, no? És a dir, com unes gravacions determinades podrien ser anul·lades, no? Podrien ser anul·lades quan el contingut que tenen, vamos, és terrible, és irrevocable. No? El que passa és que avui en dia se poden fer tantes virgueries manipulant so d'ací, so d'allà, que jo, a veure, jo suposo que això li haurà recomanat el seu advocat Alfonso Rus, dic jo, perquè... Sí, per supost. Però per supost. Que no estaria de mal, vull dir, que la persona que ha fet això o que ha mostrat aquestes gravacions, que vagi al juzgat i que diga, sí senyor, això va ser aixina, això és, que però està molt bé. Però també n'hi ha mitjans per a comprovar si una gravació claro, ha sigut alterada o no. I que hi ha mitjans, conforme tu dius, per a donar-li veracitat a aquest claro. fet. És que avui en dia... Perquè la tecnologia ha avançat molt i ens ha passat moltes vegades a nosaltres, que a lo millor ens han canviat les coses i estàs tu dient, che, això com pot ser? Eliminar una prova d'aquesta contundència... Jorge. Bueno, jo simplement, per ser molt breu, jo simplement entenc que això és el procés de la justícia que sí, que dur el seu camí i té que arribar a la resolució dels problemes i també puc entendre pues, que la gent vulgui defendre's i vulgui, sí, sí. en aquest aspecte, pues, defendre's de la manera que siga, no? I tindrà que aportar les proves o tindrà que apel·lar o el que siga, però al final jo crec que el més important és que deixem la justícia que actua. I la informació que estava dient l'OS, que ens du a la comarca de la Safor, atenció perquè afecta a tots, no només els veïns de Gandia, sinó a tots els que visiten la capital de la Safor en aquest estiu, ja de cara a aquesta temporada de platges. I és que l'Ajuntament va a posar fi a la tolerància per aparcar sobre les voreres en la platja. A partir de la setmana que ve, la policia local multarà amb 100 euros a qui incomplisca la normativa. Edu, vinga, rapidet també perquè estem acabant ja. Home, està molt bé. A veure, és que el problema de l'aparcament és molt greu. I clar, que potser va a Gandia a la platja i té que fer alguna coseta i no pot, al final es torna boig i diu, vaig a aparcar ací perquè és que 2 minuts, 3 minuts. Jo, a veure, la mesura està molt bé, però la policia deu tindre una mica la màniga ampla d'esperar-se una miqueta, val? Que tinguin aquesta paciència i que no sancionen de seguida, val? Perquè això en comptes de fer bé, potser fa mal perquè la gent pugui anar a Gandia. Així que molt en compte. Que sí, que està bé que se digui i que el que porta el cotxe, el camió, el que... deu de respectar-ho, perquè les voreres no són per aparcar. Però, bueno, de vegades la situació es fa tan complicada que és precís encara que sigui per uns minuts, no? Per al comerç d'allí, de la zona. Què vols dir? Les voreres són per als vianants i són per als peatons. Per tant, és a dir, tolerància zero en aquest aspecte. El que sí que els municipis deuen de posar zones d'aparcament i senyalització adequada perquè el que té aquest problema pugui tindre solució, perquè moltes vegades el que volem és aplegar en el cotxe a la porta de... No? És a dir, no estiguin disposats a caminar 5 minuts, 7 minuts. I Jorge? Bueno, jo crec que és una ordenança que, com totes les ordenances, a part de fer-les, hi ha que aplicar-les, però hi ha que fer el seguiment. Nosaltres jo coincidís plenament en el que abans ha dit així. És una qüestió també de vigilància, d'estar en el carrer, que moltes vegades és més fàcil evitar el problema que no arribar en un moment donat i
denunciar a tots els que estaven ahí aparcats en aquest moment. Trobo que en les ordenances, a part d'una part sancionadora, té que haver una part informativa que pense que és fonamental. Bé, doncs ja ho sabem tots, que tinguin mesura, que van a posar-se les coses sèries. Anem a Xíria de les nostres comarques, per últim, per assomar-nos a veure a nivell general de què s'està parlant avui en Twitter. Anem a veure les tendències del moment, on destaquen dos noms propis, el de Gallardón i el de Botella, dos exalcaldes de la capital madrilenya. El motiu, ese titular que estem veient. La Guàrdia Civil pide al Ayuntamiento de Madrid contratos con 15 empresas en la época de Gallardón y Botella. Ignacio Escolar tuiteja y diu el juez de Púnica investiga contratos de Gallardón y Botella a dos empresas que hicieron campañas para el PP. Micrófono abierto en un tuit també diu, informa al respecte, Gallardón y Botella podrían haber dado 15 contratas a empresas vinculadas con Púnica cuando gobernaban en Madrid. I molts tuits, i molts irònics, com sol ser. El de Rafa diu, 4 altos cargos de urbanismo de Gallardón y Botella imputados. Un caso aislado, otro más. Alf Bader diu, qué casualidad, declaran como imputados Chávez y Griñán y aparecen los ex altos cargos de Gallardón y Botella. Al final, los ERE, Edu, prescriben. Bob Estropajo pregunta, ¿es cierto lo de Gallardón y Botella? ¿Y Aznar cómo está? Pobre, se les veía tan unidos. Més ironía. Wal Kowalski tuiteja, mucho se habla hoy de Gallardón y Botella y sus fraudes, y muy poco de aquella vez que Errejón devolvió una cinta al videoclub sin rebobinar. Y per últim, Juan de Alcázar diu, ¿y Gallardón y Botella hicieron algo? Mucho. Llenarse los Panamás y contaminar Madrid como nunca. Bé, són molts exemples els que podríem afegir, però són en este cas el recull que els companys han escollit. Última reflexió, Edu. Res, el mateix de sempre, que ara té que ser la justícia, no? Qui, si veu indicis, tindrà que escorcollar, tindrà que fer les averiguacions pertinents i esperar a veure què és el que ha ocorregut en aquesta presumpta de nou irregularitat de contractes. I Joan, darrere d'aixa risa que estaves ahir pronunciant des que has vist tots els tuits, què vols dir? No, d'alguns còmics, no? Però, no, que és lamentable, és algo més, és un suma i sigue, no? I no sé quan s'acabarà això, però que indubtablement la justícia és la que té que treballar i treballar a fons. I per últim, un tuitero con Jorge, què tuitejaries? Jo el que tuitejaria és que ja està bé de tuitejar aquestes coses. És que realment és molt lamentable que quan no és Rosere, ara és la Púnica, quan no... Jo crec que la imatge que estem donant no és massa positiva que a l'exterior, però bé, en fi, jo aquestes coses l'únic que vull és que se resolguin, però que se tinguin en compte dues coses. Aquestes coses ocorreixen pels polítics i per algú que també posa el cepet perquè se pique. Llavors, això són coses que hi haurà que tindre en compte. En la corrupció n'hi ha dues coses, els corruptes i els corruptors. I la ciutadania que ho consenteix. I la ciutadania que ho consenteix. I molts tècnics i administració que estan veient aquestes coses i pareix com si no passarà res i com si hi hagués una impunitat a l'hora de fer aquestes coses que és poc comprensible. Bé, 3 minuts per a plegar a les 2. Anem a deixar-los. Moltes gràcies, companys. Fins la pròxima. Gràcies a tots els telespectadors per haver-nos prestat la seva atenció. Més informació ara de seguida, així en la televisió comarcal. Tornem demà. Que passin un bon dia.